La Vallesana de Marí Gelabert ha presentat aquest dissabte a la Sala Nou Viu de Granollers el DVD Canta, que fa un recorregut per les seves cançons més populars. El concert de presentació ha generat una gran expectativa entre grans i petits. Gairebé unes 900 persones han omplert la sala i s'han esgotat totes les entrades. Després de 12 discos i 150 cançons, aquest és el primer DVD de Gelabert, reconeguda cantautora de l'àmbit escolar. El treball s'ha rodat a diversos municipis del Vallès Oriental i hi apareixen nens i nenes de la comarca. El concert d'aquest dissabte ha estat una interacció entre els vídeos, les cançons i les coreografies en les que han participat tots els assistents. Properament, Gelabert presentarà el DVD Canta a Lleida, Barcelona i Girona.